Què tal estan? Estrenem nou programa de la entrevista i continuem parlant de turisme en una setmana en la que entrarem en la temporada alta. Començarem el mes de juliol, ja el divendres, i volem parlar de totes les activitats que hi ha programades, de com es presenta l'estiu per a la ciutat de Gandia i tot el que ha preparat tant la part pública com la part privada. I per això parlem amb el regidor de turisme, Vicent Mascarell. Benvingut de nou a este espai. Hola, moltes gràcies, com sempre. Parlem d'això, parlem del turisme, estem ja a finals del mes de juny, ja hem tastat un poc que com se presenta esta temporada, parlem de que va ser un estiu magnífic i ja ho vegem a les portes d'este mes de juliol i amb moltes ganes de que siga l'estiu de la reactivació. Totalment, este estiu no sols és un estiu en el qual tenim depositats totes les esperances, sinó a més s'hem adelantat. El mes de maig sembla el mes de juny i el mes de juny està semblant el mes de juliol. S'hem adelantat en volumen de visitants i també en l'horatge, no? Que estem tenint temperatures més pròpies del mes d'agost. Gandia afronta esta temporada d'estiu, esta temporada 2022, en totes les esperances. Pensem que serà una magnífica temporada, que estem en números de prepandèmia i que probablement estiguem en una de les millors temporades dels últims 20 anys, per damunt de la de 2019, que ens va deixar molt bons resultats. Parlem per a complementar això, una oferta que presentava vostè fa uns dies, un milliard d'activitats, la major oferta cultural i d'oci que presenta Gandia, tot allò de la mà d'iniciatives privades i d'iniciativa pública de l'Ajuntament. Sí, en més de 1.000 coses que fer en Gandia aquest estiu. Hem presentat un ambiciós projecte, tant d'oferta pública com d'oferta privada, per a que el nostre visitant, el nostre turista, el nostre resident, o simplement el que vinga a veure-nos al llarg d'una jornada, pugui gaudir de distintes opcions en els mesos de juliol i agost. És una aposta de tant l'oferta pública, que se multiplica, perquè pensem que el turista ve a divertir-se i necessita coses que fer més enllà del sol i platja, i ahir, per exemple, hem incorporat des de fa temps totes les visites al nostre patrimoni cultural i patrimonial, però a més també tot un ventall d'activitats on l'esport, la música i la gastronomia tenen un paper fonamental, no? Això, doncs, bueno, farcita amb totes les iniciatives de caràcter privat que cada vegada són més. Vull dir, el turisme no s'entén sense eixos centenars d'empresaris que són capaços d'oferir-nos alternatives al sol i platja, sense l'hostaleria, sense on fer-se un gelat, un dinar, una fideuà, o simplement on fer-se una copa a les hores de vesprada, matí o nit, no s'entén el turisme. I jo per això vull posar sempre en valor que qui fa que existisca un turisme i de qualitat és el propi sector empresarial de Gandia. És un treball constant per a donar aquesta oferta complementària que diem al sol i platja. Totes aquestes activitats signifiquen que Gandia està viva, més viva que mai, en aquesta recuperació, i també en una recuperació d'espais i a ple rendiment com podria ser l'espai Baladre. Sí, o sea, com bé has dit, Gandia està de moda. O sea, no és que ho diguem nosaltres, ho diuen els números, tenim índex d'ocupació per damunt d'altres destinacions, però a més continua estarem de moda perquè cada vegada són més les inversions públiques i privades que venen a la nostra ciutat en matèria relacionada en turisme, no? Quan veiem que tenim propostes com hotels, l'únic hotel que s'ha obert en plena pandèmia en la Comunitat Valenciana ha sigut en Gandia. Esta propera setmana, el dia 1 de juliol, s'obri un nou càmping, un càmping ecològic en un paratge com és el de Marxuquera, que ens ajuda a desestacionalitzar i a competir. I en breu sabeu que tenim altres propostes d'iniciativa privada. Eixa és el que fa que Gandia estiga de moda. Més enllà, des de l'administració pública, com bé has apuntat, tenim que fer que la ciutat estiga preparada i generar espais per a poder acollir totes les demandes. L'Espai Baladre és una magnífica oportunitat. Després de molts anys, de molts maldecaps, aconseguim obrir esta instal·lació, no a ple rendiment, com s'ha agradat, encara n'hi ha elements a millorar, però un espai on la ciutat guanya no sols un magnífic parc públic, sinó a més un espai d'equipaments que es permetrà fer events que se van a poder visualitzar aquest estiu. Per a que sigui compatible totes aquestes activitats, i també parlava vostè del sector turístic i del treball que fan, no sé si s'ha plantejat o s'ha parlat en la Generalitat Valenciana per a que hi hagi una major ampliació d'horari per a l'oci nocturn.
A veure, les competències en matèria horària les té la Generalitat. Vull dir, no és una necessitat ni una urgència en aquests moments, encara que jo vull destacar que Gandia sempre demana l'ampliació horària. O sigui, jo penso que tenim un ventall d'oferta lúdico tant nocturna com diurna adequada, i a més el sector està moderadament satisfet en els horaris. En aquests moments jo no veig una demanda per ampliar l'horari, tenen l'horari de la Generalitat i una hora més que l'Ajuntament de Gandia, per ser un destí turístic, demanem en els mesos de juliol i agost. Sincerament jo penso que està bé. L'oci ha de moderar-se, l'oci ha canviat, o sigui, l'oci que s'aglutinava i se concentrava per la nit, avui en dia afortunadament s'esplaia i se treballa al llarg de tota una jornada. Això ens dona més oportunitats, ens dona que se generen menys molèsties, i la clau és conviure, que convisga l'espai residencial i l'espai de l'oci. Pensa que és possible i anem pel bon camí. En aquests moments jo no me plantejaria una ampliació horària més de la que tenim a fecha d'avui. S'aposta més per el tardeo, que l'horatge que tenim així el podem disfrutar. Evidentment, sí. Jo penso que ja era una tendència que s'ha agreujat. No sé si probablement el Covid o simplement un canvi de generacions noves, no?, que entenen que se sumen també a que generacions més majors, com pugui ser la nostra, també volen disfrutar més enllà de la pròpia nit. Penso que és una molt bona aposta. En qualsevol cas, l'oci nocturn és necessari, deu d'estar en la nostra oferta turística, però no deu de ser exclusiu. Ens centrem en una iniciativa privada com és el Pirata Festival. Torna ja, com el coneguem, 4 dies, més de 50 artistes, molts de concerts. A banda d'aquest festival, no sé si des de l'Ajuntament es planteja s'obrir les portes a nous festivals, a l'arribada de nous festivals, ja en el futur, ja no per aquest estiu, en el futur, sobretot en aquest espai que està ahí plantejant-se prop de la zona de depuradora. En primer lloc, jo penso que cal posar en valor que una iniciativa com és el Pirata Rock o el Pirata Beach Fest, com ara s'han denominat, aposta per Gandia. S'ha generat una estructura que va permetre que almenys durant 4 anys este festival se centra a la nostra ciutat, se vincula a Gandia, i ser ciutat de festivals és essencial per a un destí turístic. Ens reforça, ens fa millor, ens fa competir millor. Jo vull que agrair als joves empresaris que continuen confiant i apostant per la nostra ciutat, i anem a ajudar-los en tot el que puguem. A partir d'ahir, Gandia obri els festivals d'estiu. L'estiu comença en un dels grans festivals, que és el Pirata Rock, però tenim que ser més ambiciosos. Pense que tenim l'espai, pense que tenim la destinació, i ara falta que vinga la iniciativa privada. Però jo vull que emmarcar tot aquest tipus d'iniciatives en una iniciativa privada. Els festivals han de ser iniciativa de sectors privats, i els ajuntaments tenim que apoyar, ajudar i facilitar les coses, però no confondre el paper que té cada un. En qualsevol cas, el Pirata Rock d'aquest estiu és espectacular, més de 50 artistes, o sigui, un espectacle en termes econòmics va manejar milions d'euros, va generar ocupació i economia, no sols a Gandia, sinó també a la platja. En qualsevol cas, s'està treballant en altres opcions. Pense que és possible, i no vull adelantar-me, però és possible que esta Setmana Santa tinguem un festival a la nostra ciutat i tinguem una activitat d'aquest estil que ens ajudarà també a competir més enllà de l'estiu. Estem treballant en aquest sentit, estem esperant que l'oferta de la iniciativa privada se concrete, però penso que és una molt bona notícia que Gandia estigui en disposició d'acollir, a banda del Pirata Rock, altres tipus de festivals. Iniciativa privada que ja ha donat un pas, ara n'hi ha que complementar-ho en el que l'Ajuntament puga facilitar, que diguem que no depèn de l'Ajuntament, però sí els jocs o els espais on vulguin ubicar-se, i sí que l'Ajuntament és on té la paraula. Evidentment, és una frase que jo sempre m'agradava dir i que dia l'anterior alcaldessa Diana Morant: des de l'administració tenim que fer que les coses passen en tots els àmbits, en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit també de l'empresa o en l'àmbit del turisme, no? Facilitar les coses i que la gent vinga i invertisca. A mi m'agradaria també contextualitzar, s'han acabat els temps on l'Ajuntament se gastava 1 milió d'euros per un concert. Això no va passar. No va passar perquè la gent mos ha dit que és una barbaritat. Portar a Julio Iglesias i gastar-nos 1 milió d'euros, o portar-nos a Tom Jones i gastar-se altres 1 milió d'euros, ni mos ho podem permetre, ni pense sincerament que ha de ser en recursos públics que es paguen aquest tipus d'iniciatives i de festes. Ha de ser l'espai privat
que se jugue els diners, que guanyi tots els diners possibles i des de l'administració ajudar-los en infraestructura, en facilitats, en neteja, vull dir que no és poca cosa. Així és, parla, es referia a vostè, ho dic jo, a l'època quan governava el Partit Popular, sobre aquests concerts que es pagaven en recursos públics. En centre, passem d'iniciatives privades que han vingut, que estan o que poden estar, altra que definitivament no està, com és la connexió en les Illes Balears. Primer va ser la pandèmia, qui es va deixar sense el ferri a Ibiza. Ara enguany pareixia que hi havia una possibilitat, però que també ha decaigut per el preu dels carburants principalment, i no hi ha ninguna empresa que aposte. Finalment no hi haurà, no sé si... Com ho veu l'Ajuntament? S'ha sumat el Covid, s'ha sumat la guerra de Putin i això ha fet inviable la iniciativa. Jo penso que hem de continuar treballant per a que Gandia puga rebre esta connexió en Ibiza que ens consolidaria com un dels principals referents del Mediterrani i a més pense que pot ser rentable i pot ser bo per a la pròpia companyia i bo per a nosaltres com a destí turístic, no? Ser receptors i emissors d'aquest tipus de turisme. Anem a treballar en ells, el torno a dir, no, són tasques que no són senzilles, a vegades exigen i a vegades no, n'hi ha moltes des de l'espai públic, tenim que ser capaços de sumar, no? I de seduir a vegades la iniciativa privada, però si jo sigui que coincidís que en una cosa en un futur el gran foc d'atracció turística de Gandia possiblement se centra en l'entorn portuari, el port, i ahir l'alcalde José Manuel Prieto està fent una magnífica tasca d'interlocució en l'autoritat portuària per aconseguir regenerar aquest espai. La zona d'Estinglaus és un gran espai d'oportunitats on l'hostaleria, l'oci i la cultura siguen protagonistes i per què no tindre un espai de receptors i emissors de viatges que permeta que aquest tipus de connexió sigui possible. S'està treballant d'una forma silenciosa i esperem que els resultats més pront que tard arribaran. Esperem que sí, perquè va ser l'any de la recuperació i de la regeneració del port. Ho hem dit moltes vegades, trencar aquesta barrera de la ciutat en el Grau, i començar per ahir, per un projecte que tal vegada podrem conèixer en octubre, com ha anunciat ja fa unes setmanes l'alcalde José Manuel Prieto. En canvi de qüestió, i en centre, parla de mobilitat. Just precisament la setmana passada, el president del sector de l'Associació Hotelera de Gandia i la Safor, Luis Rodríguez de Rivera, feia així unes reivindicacions i unes demandes. Una d'elles era el transport públic, l'ampliació d'aquest horari. Ràpida reacció va tindre el govern, que ja va avançar el dijous passat, que s'ampliava, ja se va ampliar la nit de Sant Joan, s'amplia per a tot l'estiu, diumenge sí, entre setmana hasta l'una i mitja, i dissabtes hasta les 3 de la matinada. Una ràpida reacció del govern, una reivindicació que feia falta. Sí, sí, evidentment, el sector en este, hi ha una relació molt fluida i una comunicació, jo diria, que permanent. El Covid possiblement ens va permetre a l'hora de prendre decisions, el millor era preguntar, escoltar i després consensuar. I això ha sigut la línia que hem dut tant al Departament de Turisme com en la resta d'àrees del govern. Però jo especialment estic satisfeig en que pràcticament totes les mesures que s'han pres en este govern en matèria turística, i estem parlant que no ha sigut poc, és en un any on el turisme ha sigut un dels grans afectats per la pandèmia i la postpandèmia, ha estat buscar el consens, i el consens naix del diàleg. I a partir d'ahir jo sempre respecte moltíssim les opinions. Pense que esta crítica o suggerència, que jo sempre li veig que en quasi totes les crítiques n'hi ha un element positiu, no?, que ens ha de fer reflexionar, va ser pues, el tema de la necessitat d'ampliar el transport públic. S'ha ampliat, com ja s'ha apuntat, funciona des de la nit de Sant Joan, una hora més, fins a la una de la matinada, entre setmana, i fins a les 2:30, és cap de setmana, una ampliació que ens permet pues, que la gent de Gandia conega la platja per la nit i també és la possibilitat que els nostres visitants puguin gaudir de l'activitat cultural i l'oferta en la nostra ciutat. Jo estic molt, molt satisfeig, agraeix sempre les suggerències i sempre que podem pues, intentem donar una resposta al nivell de la demanda. En aquest cas, acció-reacció per part del govern local. Es plantejaven també, en aquest cas, si aquest transport públic podria tornar a passar per la primera línia de platja, perquè ells consideren que aquesta decisió es va prendre arrel de la pandèmia, però que l'estiu del 2022 serà igual que el del 2018 o del 2019, i volien recuperar, almenys que el transport públic passarà per aquesta primera línia de platja. No sé si això es planteja o es planteja recuperar totalment la morada. A veure...
És veritat que la pandèmia ens va fer prendre una sèrie de decisions, la decisió de peatonalitzar o semipeatonalitzar la primera línia de platja es va prendre en un context determinat. Era la necessitat de potenciar l'activitat hostelera, la necessitat de donar-li més espai vital als vianants i a partir d'ahí, i al final són opinions, a mi humildament la meva opinió pensa que actualment la façana marítima, la primera línia està millor ara que fa 2 anys. És una opinió personal, efectivament, fruit d'unes reflexions. L'hostaleria pensa que està satisfeta, està treballant millor que mai. Els residents que tenen apartaments en primera línia estan gaudint moltíssim i els hotelers que estan en primera línia en diuen que volen que això se mantinga almenys en la temporada estival. I en aquest sentit jo penso que estem oberts a qualsevol tipus de reflexions. Podríem obrir una reflexió a veure què fem en aquest espai de primera línia allà dels mesos d'hivern, més inhòspits, i que probablement pues, poguera ser que tornara parcialment els cotxes. És una reflexió que jo penso que devem de fer, no devem de tancar-nos a res, buscar el consens, però sincerament jo animo a la gent a que vinga a passejar-se una vespradeta de qualsevol dia dels mesos d'estiu. La façana marítima jo penso que està més atractiva, a mi m'agrada gaudir de la platja més caminant que anant en cotxe, i el millor panorama és passejar-lo. Penso que és un espai que l'han recuperat els vianants i que seria una pena que tornaren a estar invadit per cotxes i per vehicles privats. En qualsevol cas, això és una decisió que no ens correspon prendre a nosaltres mateixes. Serà col·lectiva, consensuada en el sector, en els residents, i ahir ens veurem. Però bueno, jo penso que és un debat que es pot abordar sense ningun tipus de problema després de la temporada estival. Una qüestió és l'estiu, l'altra part a banda i l'hivern, que es podria mirar aquesta possibilitat. També parlaven sobre la qüestió dels aparcaments, que difícil és aparcar en Gandia, i a Sumavena no els va agradar lo de la zona blava o morada en Clot, en Clot de la Mota. No sé si l'Ajuntament estudia alguna possibilitat de alguna campa més lluny de lo que és el centre de la platja, però que poguera donar cabuda a tota aquesta gent que es visita i que ve en vehicle. Vale. El problema dels aparcaments no ve d'ara, és un problema... És un problema recurrent. És un problema endèmic, efectivament, que tenim la platja. I, bueno, i benvingut siga la falta d'aparcaments, perquè això vol dir que hi ha una demanda i uns visitants que superen les pròpies expectatives, no? Que ens han dut així. O sigui, vol dir que probablement l'estiu s'estan trencant les previsions i necessitem generar més espai per al vehicle privat. Ho estem fent, s'estem treballant d'una forma molt intensa en les últimes hores per a generar places d'aparcaments. Estarem en condicions d'aquest estiu de generar més de 500 places d'aparcaments públics i gratuïts en distints espais perifèrics de la platja. És la major aposta que s'ha fet per pal·liar un problema real, no? A partir d'ahí tenim que fer compatible, que la gent també sàpiga que s'han de fer compatibles els usos dels espais públics i també la necessitat que hi hagi un espai de rotació o de pagament per a permetre pues, que, conforme passa en totes les platges del Mediterrani, on hi ha un espai que se permet la rotació i permet pues, bueno, que els vianants que venen a passar un dia, una vesprada, puguen estar pagant un preu públic. No? L'objectiu no és recaudatori, la gent s'equivoca, l'objectiu no és recaudatori, l'objectiu fonamentalment busca sobretot permetre la rotació i permetre que visitants puguen vindre a dinar, a sopar, no? perquè això també genera economia. Totes les mesures, vull dir, i sempre se busca el consens, que no la unanimitat. Les unanimitats en les decisions polítiques sempre són molt complicades, però el consens pense que és necessari, útil i més que recomanable. Més de 500 places, ara esperem que la gent també faci ús d'elles, perquè allò de que la gent vol anar als llocs i aparcar en la porta, això no és possible. Això no és possible en Gandia en els mesos de juliol i agost, és impossible. Sí. Però a no ser que efectivament tenim un aparcament públic en primera línia, que és un luxe. Ara, pues, s'ha de pagar. Espera, pues, bueno, pues, s'ha de pagar. Sí. En qualsevol cas, jo penso que... Aparcar a la porta té un preu i en aquest cas és això. Falta un poc de conscienciació en aquest cas. I després el que hem de ser capaços és generar, en aquesta línia se van a generar bosses d'aparcaments en la perifèria a una distància raonable que, bueno, que puga permetre que la gent no tinga per què pagar per deixar el seu cotxe.
deixa a banda això que comentàvem totes del sector turístic que plantejava l'altre dia, parlem del glamping, perquè és inevitable parlar d'un projecte que està damunt la taula, que portem mesos de debat. No parle ja d'aquestes diferències que hi ha en el govern local entre PSOE i Compromís, sinó fets reals, que són que l'Ajuntament ha presentat a principi d'este mes de juny els informes, de moment informes favorables en quant a urbanisme, en quant a paisatge, de... sobre aquestes modificacions que ja ha fet l'empresa. No sé si en un percentatge podria dir-me quines possibilitats n'hi ha de que aquest projecte siga definitiu, que vagi avant i siga real. Bueno, jo penso que en un percentatge molt alt. O sea, ningú, el desig i la realitat són coses a vegades que coincideixen i a vegades que no. Saben que com a regidor de turisme sóc un ferment defensor de les iniciatives que busquen generar places turístiques de qualitat i permanents. El glamping, els hotels són, jo penso que les apostes de futur per allà per damunt del turisme estrictament residencial. Penso que és el que ens posiciona, enriqueix, no? I ens millora com a destí de qualitat. I aquesta és una oportunitat que pot transformar i ens pot ajudar a avançar i competir en un futur, no? Probablement estiguem en un de siga realitat en el millor glamping o càmping ecològic del Mediterrani, jo diria que d'Espanya. Amb el projecte, una vegada el coneixes, és un projecte espectacular, o sea, que respeta l'entorn, que a més genera moltes oportunitats i que ens fa competir i genera pràcticament 100 llocs de treball permanents i busca el turisme internacional com un enganxe a futur. A partir d'ahir, efectivament, l'última resposta la té la Generalitat. Jo diria que estem en uns percentatges alt de que siga possible. L'empresa ha canviat, ha moderat, ha modulat el seu projecte, ha sigut receptiva a les suggerències que n'hi han fet tècnics i responsables polítics per fer-ho compatible, integrar-ho en el paisatge, sent conscient de que estem en una zona que alguns poden entendre que s'ha de ser sensible, però que és compatible en els usos del sol. Estem en un entorn agrícola, molt prop d'una zona residencial i en unes connexions que ens permeten que aquest tipus d'instal·lacions se col·loquen. On van els càmpings? On van els càmpings ecològics? En entorns, òbviament, en un cert atractiu. I poder disfrutar del paisatge. No van als polígons industrials a muntar un càmping. On anem al Pirineu, on anem a la zona de la natura. Efectivament, però penso que avui en dia n'hi ha instruments que fan compatible que l'agressió en l'entorn siga el mínim possible. Penso que s'ha moderat i fruit d'aixa moderació i de recollir les recomanacions tècniques que busquen millorar el projecte serà una realitat. Penso que les notícies més pront que tard, en un parell de mesos, podrem tenir una resposta que, com a regidor de turisme, torna a dir, i com a responsable polític, en la meva vessant, penso que és bona per al turisme de Gandia. Més enllà d'altres tipus de valoracions que són respectables, però penso que com a destí turístic necessitem aquest tipus d'instal·lacions, de la mateixa manera que hem sigut capaços de que Marxuquera, en un entorn d'especial protecció, s'instal·li un càmping ecològic. És possible que en un entorn agrícola pugui haver aquest tipus d'instal·lacions. Confien, entonces, en la viabilitat que dona la Generalitat a aquest projecte abans de que, no sé si n'hi ha un aport de que l'empresa, després de totes aquestes qüestions, decidisca abandonar. Bueno, aquest aport sempre existeix, no? La iniciativa privada, al final, també el que busca en les destinacions i en els interlocutors polítics és que siguin previsibles, no? I que, pues que, i en aquest sentit, canviar de forma dràstica de posicionaments, pues ens pot fer donar una sensació que no és la que ens toca, no? Gandia sempre pensa que té gala i fama de ser una administració seriosa, de ser previsible i de donar seguretat dintre dels marcs de legalitat, que nosaltres sempre hem dit el mateix. Estem d'acord en aquest tipus d'instal·lació sempre que estiguen els paràmetres de legalitat. I ahir no ens manegem. Qui té la paraula, l'última paraula, la Generalitat Valenciana, i esperem que una vegada atesos totes les suggerències que li ha fet, pues el propi promotor continuï confiant en Gandia. Tinc esperances, anem a veure-ho, sempre està al risc, però jo en aquests moments tindria en un 80% de possibilitats o un 90% aquesta instal·lació és possible que es quedi a la nostra ciutat. Pues confiem que sí, que tot això fa que l'economia de la ciutat també reactive. Parle d'obres,
no de les molèsties, que ja sabem que són necessàries per a tindre millores, encendre la zona d'equipaments, quan la podrem tindre acabada i quan podrem a lo millor veure a locals que s'instal·len ahir, locals d'oci? Bueno, la zona d'equipament ha patit, igual que hem patit tota l'obra pública, les vicissituds, una pandèmia, una pujada de preus derivada de la guerra de Putin, no? I probablement en els últims mesos un mes de març que ha sigut el de més pluja que ha tingut els últims 15 anys, no? I també ens ha retrasat el ritme de les obres. A hores d'ara hauria d'estar acabat en cúmul de circumstàncies, conforme t'he apuntat, però penso que a final d'any les obres estaran acabades. I ara, actualment, ja n'hi ha un ritme prou accelerat, es pot veure que s'està treballant amb, jo penso que amb prontitud, i aquestes Pasques ja tenim propostes on se van a instal·lar iniciatives privades en l'entorn. Només acabe, penso que l'estiu que ve ja anem a poder veure d'espais allí, on, doncs, des de supermercats, algun espai d'oci, sense dubte ja està treballant, demanant llicències, i a l'estiu que ve estarà, no dic en ple rendiment, però és un espai d'oportunitats per a recollir serveis, fonamentalment servei, hostaleria, hotels. Això és l'objectiu, no? D'alguna forma també permetre i fer compatible l'espai residencial amb l'espai d'oci. Busca d'alguna forma que aquelles activitats més nocives o que puguen molestar s'hi vagin instal·lant poquet a poquet en aquest espai. Pues com dieu, un nou espai d'oportunitats per a la platja de Gandia. Deixa de banda la pàgina de turisme i aprofite la seva presència en aquest estudi per a parlar de política. Vostè és secretari d'organització del Partit Socialista de la província de València i volia posar damunt de la taula un rumor que fa temps que està per ahir sobre l'exalcaldessa, ara ministra de Ciència i Innovació, Diana Morant. Si podria ser la substituta de Ximo Puig per a estar al capdavant del Partit Socialista de la Comunitat Valenciana i no sé si també en el futur ser candidata a presidenta de la Generalitat. Com veu aquesta possibilitat? No cap ningú dubte que Diana Morant, més enllà de ser amiga, no? I per a mi és un referent i estic convençut de que el futur del socialisme valencià no es contempla sense el seu paper. Quin paper tindrà en este futur? És un paper encara a escriure. Tenim un magnífic president de la Generalitat, el millor cartell electoral en estos moments i la confiança en guanyar les properes eleccions. Però el que sí que li puc garantir és que Diana Morant tindrà un paper rellevant. El té el socialisme espanyol actualment com a ministra i membre de l'executiva federal, però penso que encara pot dir moltes paraules i moltes coses al si del PSPB. Tot és futurible, totes les opcions estan... Tot és futurible, estan, no? La política canvia molt, però efectivament, Diana, penso que és la ministra valenciana actualment, és l'única que tenim, i això, doncs, òbviament, li dona una rellevància i una importància per a nosaltres vital, més enllà de que és la nostra exalcaldessa, secretària general de Gandia, i, òbviament, li tenim una estima i admiració que això, doncs, bueno, doncs no mos fa ser objectius a l'hora de valorar-la. I esta setmana està de moda en aquesta aprovació de la llei de ciència. No és com cal posar en valor, perquè a vegades sols eixen en els mitjans de comunicació les notícies quan hi ha lío, quan hi ha divergències, però s'ha aprovat, n'hi ha molt poques lleis, jo diria, se poden comptar en les dits d'una mà les lleis que han eixit en un ampli consens, no? Eixa capacitat d'interlocució, de diàleg que ha tingut Diana en tan poc de temps, en apenes un any en el seu ministeri, perquè una llei tan important com és la llei de ciència s'aprova pràcticament per unanimitat amb els vots i les abstencions de quatre grups. Jo penso que és una cosa a posar en valor, no? Que en aquests moments que se parla sempre de crispació, com ha sigut capaç de posar d'acord al gran marc parlamentari d'Espanya. Això jo penso que la reforça i l'evidencia com una política de molta talla. Pues de política estatal a política comarcal. Fa uns dies, setmana passada, el Partit Socialista presentava una moció de censura en Villalonga, on fa dues setmanes Compromís abandonava el govern que té en un pacte en el Partit Popular i en Fer Poble. Per què en Villalonga mai s'ha pogut conformar, ja no ara, perquè sabem que ara aquesta moció de censura no hi serà endavant perquè Compromís no va respaldar-la, li és necessari un vot, que el Partit Socialista necessita un vot més, en aquest cas Compromís ha dit que no. Per què aquest govern del Botànic no ha pogut fer-se efectiu ni fa 3 anys, quan se va iniciar la legislatura, ni ara en Villalonga?
Bé, probablement aquesta pregunta ja tindrien que fer als companys de Compromís, no? A mi, jo penso i encara confio en que el poble de Vilallonga es mereix tindre un govern progressista, no? I cal donar una segona oportunitat al Botànic. En aquest marc està la iniciativa del PSPB-PSOE de Vilallonga de presentar una moció de censura, inclús agafant la suggerència que a mi me va semblar extrema de Compromís, que no volia que el candidat socialista, el candidat que havia guanyat les eleccions, fos alcalde. O sea, inclús una vegada Enrique pren en un acte de generositat, no? I pel bé comú dona un pas enrere, Compromís no té cap altra excusa que sumar-se. En qualsevol cas, és una resposta que deurien de tindre ells, que jo pense que es passarà factura, i el que perden no és ni Compromís ni el PSOE, perden els veïns de Vilallonga, no? que ara se troben en un govern en minoria, amb un Partit Popular dividit i dèbil, i, bueno, i en una situació que necessita del suport de tot. És una pena i espero, pues, bueno, que encara estem a temps de rectificar i corregir aquests errors. No, és que tampoc, crec que des del primer moment no s'ha entès aquest pacte Compromís PP fer poble, encara que l'excusa que dona Compromís sempre ha sigut el, com vostè dia, el candidat socialista Enric Llorca, però en este cas s'ha quedat sempre ahí. Efectivament s'ha quedat, perquè si ja el candidat ja no és Enric Llorca, quin problema té Compromís d'arribar a acords en el PSOE? O és que té algun problema? Vull dir, efectivament, el pacte Botànic hauria d'estar a Vilallonga. Anem a treballar en aquest sentit i, bueno, jo no tiro la toalla en que puguem ser capaços d'arbitrar una moció en temps rècord en els propers dies. L'última paraula té Compromís, anem a intentar-ho, i ells hauran de donar les explicacions on calga. Pues li preguntarem a Compromís què espera fer després d'aquesta proposta del PSOE. En clau també comarcal, estem a menys d'un any de les eleccions, tenim candidats clars, que és el cas de Gandia, José Manuel Brieto, és el cas de Tavernes, Lara Romero. En altres municipis ho tenim ja clar? Tindrem molts canvis o alguna sorpresa? No n'hi haurà molts canvis. El Partit Socialista, fonamentalment, governem en la majoria de municipis, bé en alcaldia o bé compartint en Compromís. I això ens dona, pues, una solidesa, i el tema de ser previsibles és una garantia, sí. Pràcticament tots els nostres alcaldes van a renovar les seues candidatures i anem a presentar candidats renovats allà on perguerem les últimes eleccions, que són les que menys, no? En qualsevol cas, l'última paraula la tenen els companys i companyes de cadascuna de les agrupacions, que són qui decideixen qui s'ha de representar en cada moment. Però des de fora i en una perspectiva global, no sols a la comarca, sinó jo diria a tota la província, pràcticament aboguem per la continuïtat, perquè este ha sigut una legislatura molt especial, condicionada per el Covid, i on els alcaldes han fet un esforç impagable. O sigui, posar en valor als alcaldes que han estat gestionant el Covid i als regidors que s'han acompanyat és vital. Per això estem tan satisfets dels nostres alcaldes que anem a demanar-los, per favor, que es tornen a presentar en la majoria de pobles. Que repetisquen, com a nota també d'aquesta tasca que han fet, perquè és una legislatura, com dia, marcada per la pandèmia, que ha condicionat tota la legislatura, sobretot per les arques municipals de cada localitat. Totalment. O sigui, i és que al final la gent està valorant moltíssim la tasca feta pels governants. La majoria de governants, jo diria, a tots els nivells s'han esforçat, des del nivell local fins al nivell autonòmic i el govern d'Espanya. Més bé, més mal, penso que han sigut els grans herois, no? Conjuntament a la societat que els ha acompanyat, però han estat al peu del canyó, prenent decisions complicades, a vegades no enteses, però que estan amb l'objectiu de salvar vides. Ens oblidem d'això perquè tenim una memòria molt selectiva, però imagineu-se com estàvem fa 2 anys i com estem ara, no? És veritat que els problemes sembla que se mos acumulen, no? Que quan hem eixit d'una entrem en una altra, i ara tenim la guerra i la inflació, però, bueno, anem a intentar combatre tots els esquemes, i ho fem, pues, bueno, amb governs forts, governs progressistes, i en aquest cas alcaldes, que és el millor que ho han fet tots. Jo diria que, i no fiques sols els alcaldes socialistes, també els alcaldes dels altres partits han tingut un paper estrella en aquest cas. Fonamental. En aquest cas, vostè com a portaveu del grup municipal socialista, si l'Ajuntament de Gandia, s'han complit 3 anys de l'inici de legislatura, fa unes setmanes, en aquest cas d'un govern PSOE Compromís més Gandia Unida, 4+3, diríem. Quina valoració fa en línies generals, molt resumit, d'estos anys?
Bueno, molt positiu, el que te comentava abans, és una legislatura, però ha sigut uns 3 anys molt complicats, no? Amb moltes vicissituds, i no simplement del canvi d'alcaldia, que jo penso que això ha sigut, si m'he permès, un poc anecdòtic, perquè no ha trencat el que és la continuïtat, l'estructura. Prieto s'ha revelat, bueno, com un alcalde pròxim, ha continuat un poc en l'estil que va marcar l'anterior alcaldessa, però el que és el govern en si, o sigui, un govern de 15, ampli, plural, amb les nostres diferències, que és lògic, i penso que sempre hem eixit enfortits d'aquells conflictes que ens han acompanyat, però sí que hem estat capaços de generar una expectativa i solucionar els problemes. La proximitat amb la ciutadania ha sigut l'eix central. Jo estic prou satisfet, o sigui, penso que estem satisfets en l'esquema en general, en una legislatura difícil, però en la qual hem sigut capaços de sumar a la societat civil, jo diria a altres partits també, i ahir també vull posar el paper del Partit Popular en col·laborant en aquells elements que han sigut claus i ens ha permès sumar i eixir, pues, bueno, com dient, el carro del Pedregal l'hem tret entre tots, i ara pues, mos queda este últim any de legislatura, que també ve un poc matisat per el tema de la guerra de Putin, però entre tots anem a poder salvar-lo. Bueno, això és finals de legislatura, que sempre materialitzen els projectes que comencen al principi, que no es fan perquè venen eleccions molt caros, sinó perquè els tràmits administratius també marquen uns temps i es materialitza tot sempre a última hora. Sí, es materialitza tot a última hora. Estem a... I ahir l'alcalde José Manuel Prieto és una persona, a banda que és un treballador incansable, que està en tots els jocs i en una capacitat de treball, sempre ens diu que tenim que atendre les xicotetes coses en la mateixa intensitat que els grans projectes. O sigui, tenim que ser capaços d'atendre aquestes inversions que ens venen, com pugui ser el glamping, les inversions hoteleres o les infraestructures necessàries per a la ciutat, en la mateixa intensitat i la dedicació que la vorera que està per netejar, o el parc que cal renovar, o l'asfaltada d'algun carrer, o simplement atendre una persona que no pot arribar a final de mes. Eixa és la política en mayúscules, no ser capaços de tindre una visió ampla, una mirada a mig terme, però no desatendre les necessitats urgents del dia a dia. I això no, eixa capacitat no la tenim tots, i en este cas és un luxe no tindre a José Manuel Prieto d'alcalde en esta tenacitat, audiència i treball. Pues así es, de si 2 setmanes farà un any que és de que va ser nomenat alcalde de Gandia. Estarem pendents de tot el que passe. Vicent Mascarell, gràcies per vindre, per esta visita. Tindrem des de parlar de política i de turisme al llarg dels pròxims mesos. Desitjar-li que passe un magnífic estiu i que, com marquen les previsions, siga així d'un estiu molt bo per a tots. Moltes gràcies, que passeu un molt bon estiu. Ens veiem en Gandia i a disfrutar. Disfrutarem de la ciutat i de les 1000 activitats que hi han preparades. Moltes gràcies. I a tots vostès, es espere la pròxima setmana.